Un estiu càlid sense precipitacions abundants, una tardor on les pluges tampoc van aparèixer i un hivern molt sec. L'episodi de sequera va afectar el 2017 les reserves d'aigua i, de retruc, els abastaments municipals i cultius com l'olivera i els cítrics. I l'Ebre i el conjunt de la conca se'n van ressentir. El riu, però, comença a recuperar-se. Gràcies a les intenses nevades, especialment al nord, el cabal s'ha multiplicat per 5. Segons dades de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, el cabal mitjà del riu al seu pas per Tortosa es va situar la setmana passada en 514 metres cúbics per segon. A mitjan del gener era just la meitat i al setembre encara més preocupant, ja que es va registrar mínims històrics per baix dels 80 metres cúbics per segon que marca la llei. Unes xifres preocupants per la supervivència del delta. La capacitat dels embassaments també va anar a l'alça. Actualment estan al 64%, lluny, això sí, dels nivells del 2017 i de la mitjana dels últims 5 anys.